Hola a tots. Començam aquest viatge a Berlín 2013 amb molt de gust. Benvinguts. Hola. Hola, Mari. Me cago en su mare, me va per aquest avió. Mi mare està perduda en la jungla avionada. Escolta música molt apassionant. Hola, Mari. I ja està. Adéu, Miquel. I ja està. I dèiem a la Mari que tranquil·la, que s'anirà bé. Que sabeu que està tota sola, abandonada, però que no se preocupi. Que si no ens vam la pegar amb ella també. Exacte. $25 cada un. Qualcú ja li ha donat 20? Vale, mira, són... D'aquí són 20 i d'aquí ja dic que eren 420. I n'has posat 100. Jo li he donat el 25 i tu aquí n'has posat 100. Sí. Per tant, seran 25 € menys ella. I aquí són I pensa 75. que d'aquí ha de sumar-li els 5 €. Vale, bé, però espera, les comptes estan ben fetes. Aquí no hi ha colador. No podem fer pasta. Està bé. Que va, amb aquesta no seria millor, jo crec. Com que com de dos. De debò. No hi ha colador. Mira, más. És que la mare de Déu de Berlín està molt trista perquè els seus fills mai volen gaudir de l'estiu i plora i encara els hi fa un estiu més Fa tormenta, no és tu? I doncs sortir amb aquesta tormenta? Perquè és que l'altra m'agrada més, així que... No sé, jo sortir amb aquesta tormenta no la veu. Però tu has vist això? Està diluviant. El bus fan el so. I el sol està a ple de pescurs. El so està, han de caminar un trosset. Sí, i hem de caminar fins a... Haurien de baixar aquest carrer, aquest, i després... Això no és un trosset, eh? Però no hi ha cap bus o tren que vagi d'aquí a allà. No en tenc ni idea. I esto... Tot això caminant? Sí. Però me'l vols dur d'aquí a aquí? És impossible. Maria, és molt llarg. Està ploguent. Mira.
Kill Vice independency and I'll kill the scene, cause he armed himself with stealthy mass appeal. Where's my muse? Where's my muse? If it's like every word slipping through my mouth has been used, stack me like the old man feeding a bird, with my last sob reflecting half the truths that I've heard. Ah, mira, ja, si està allà. Se'n va. Mira-la. Passa-la. Hola. Coño. Pujarem a la torre d'Alexander Platz, que ara no me'n recordo el nom. Pujarem a la torre de la tele, que mos enxupin un rato. Higher and higher, ain't stopping there. My avalanche of color starts over there. And I've got the solitary key to go through. Ray and malicious, the traps can be si no mola. vicious. Prepare